La ciutat de Tarragona i l'Hospital de Santa Tecla renoven el seu compromís històric. Ara fa tot just 550 anys, el 15 de desembre de 1464, l'alcalde i l'arquebisbe de l'època signaven el document que suposava la creació de la Fundació Hospital de Sant Pau i Santa Tecla. Aquesta setmana, els seus successors més de 5 segles després, l'alcalde Josep Fèlix Ballesteros i l'arquebisbe Jaume Pujol, han refermat aquest compromís de ciutat amb la signatura pública d'un document que renova l'esperit i els valors que en plena època medieval van presidir la posada en marxa de l'Hospital de Santa Tecla. Sinó perquè el senyor arquebisbe i jo hem ratificat la continuïtat, la complicitat, la comunió d'interessos, la reciprocitat entre la ciutat i l'hospital. Perquè hi ha institucions que són ciutat i que fan ciutat. I aquesta és una institució medular. L'altre dia, precisament, llegint el que em van enviar, aquest acte de commemoració, veia que el punt central és aquest compromís de mantenir els valors fundacionals d'atenció integral a la persona. L'acte commemoratiu dels 550 anys de l'Hospital de Santa Tecla, celebrat al Saló de Plens de l'Ajuntament de la ciutat, va servir per retre homenatge als milers de persones que durant els anys han fet possible la continuïtat del centre assistencial fins avui. Valorem exactament el patrimoni que tenim perquè en som hereus d'una gent que va creure que una bona manera de fer les coses ben fetes era tenir un esperit de servei continuat. L'acte va comptar amb l'actual president de la Fundació Hospital de Sant Pau i Santa Tecla, Joan Aragonès, que va ratificar l'acord entre consistori i arquebisbat també amb la seva signatura. Mossèn Manuel Maria Fuentes, director de l'Arxiu Històric Arxidiocesà de Tarragona i organitzador dels actes commemoratius dels 550 anys de l'hospital, va fer una breu conferència històrica on va recordar que l'origen del centre hospitalari cal trobar-lo encara més enllà en el temps. Cal remuntar-se fins al segle XII, l'any 1171, per parlar de les primeres passes de l'hospital que avui ocupa un espai preponderant a la Rambla Vella de Tarragona. Un centre que de manera ininterrompuda en el temps ha estat més de 8 segles atenent i donant auxili a generacions de tarragonins i tarragonines.